A València, a la fi del segle XV, assolí un període de plenitud que va afectar a tots els àmbits de la vida ciutadana. Esta època ha sigut qualificada com una època de segle d'or, el segle d'or. Això va afectar a l'àmbit polític i a l'àmbit econòmic, una doble coincidència que ha facilitat que la ciutat de València brillara com una estela rutilant enmig de la Mediterrània i també dins de la Corona d'Aragó. En l'àmbit polític, València va constituir-se en un centre d'efervescència creixent per diferents motius. En primer lloc, va ser una cruïlla fonamental en el camí que unia les ciutats italianes del nord d'Itàlia amb les ciutats del Flandes marítim i, per tant, va ser una cruïlla fonamental en el tràfic i en el circuit de mercancies entre la Mediterrània i l'Atlàntic. Això va coincidir amb el tancament de la Europa oriental i especialment de la Mediterrània oriental per l'avanç dels turcos que tancaren els mercats que proveïen de productes exòtics, fonamentalment de procedència islàmica, que va ser coberta aquesta demanda per part de València. València que exercia una capitalitat sobre tot el regne i per això permetia abastir-se de lo que s'anomena la fruita seca, panses, figues, armeles, després sucre, que era una producció en mans fonamentalment dels mudèjars de la població islàmica. Està molt arrelada en el regne de València, de manera que aquesta producció arribava a tenir preus molt alts en l'Europa atlàntica. També les manufactures de luxe, la ceràmica valenciana d'origen islàmic també va tenir un mercat decreixent en el nord d'Europa. En segon lloc, trobem que la ciutat de València i especialment tot el regne va constituir-se com un centre que abastia de llana de qualitat a les ciutats de la Toscana, caracteritzades en aquell moment precisament per la producció d'uns draps de llana d'una qualitat indiscutible en tota Europa, de manera que matèries primes, matèries de consum, sortien a aquests mercats en connexió entre l'Atlàntic i la Mediterrània, i en el que València exercia d'un punt nodal. A banda de tot això, i gràcies a aquesta circulació i a aquest mercat continu, València va erigir-se també com un centre financer i de contractació mercantil. Me referís ara a capitals, capitals que nodrien aquestes empreses que comunicaven el trànsit marítim entre les dues àrees principals del desenvolupament econòmic europeu. La tradicional hegemonia política i econòmica que va gaudir la ciutat de Barcelona dins de la Corona d'Aragó i de la Mediterrània va patir una greu crisi, derivada de la Guerra Civil Catalana entre 1462 i 1472. Un problema interior de la Corona d'Aragó que teòricament va a facilitar la hegemonia de la ciutat de València, que va suplir, va substituir la que havia gaudit la ciutat de Barcelona. A més, aquesta circumstància es va reforçar gràcies a la sinergia entre la monarquia, especialment Alfons el Magnànim, i la ciutat de València. Per què? Perquè des del primer moment Alfons el Magnànim es va casar a la ciutat de València, diguem-ne que va descobrir la Mediterrània en València. Des del primer moment hi hagué una coincidència d'interessos d'una ciutat en creixement i una monarquia, un rei nou, jove, que es projectava sobre la Mediterrània. A banda del finançament habitual de les campanyes internacionals mitjançant les Corts, en el cas valencià, aquesta energia va provocar un doble interès per part de la monarquia i per part de la ciutat. La ciutat, a banda del finançar la política internacional amb els subsidis de les Corts, va fer una sèrie contínua de préstecs des de la Hisenda Municipal de València a la monarquia.
per tal de finançar aquesta projecció mediterrània i també projecció peninsular. Una política de préstecs de la hisenda municipal a la monarquia que en el temps de Ferran el Catòlic, a la fi del segle XV, va arribar fins als 8,5 milions de sous, una quantitat exorbitant de préstec de la ciutat de València a la monarquia per a complir els seus projectes. Una coincidència d'interessos que portà a València a la màxima plenitud política i econòmica, no solament en un centre econòmic, sinó també el centre polític de la Corona d'Aragó. Dins de la Corona d'Aragó, dins de la Mediterrània. I això perfectament podem comprovar-ho amb la edificació d'una obra civil sense comparació a la resta d'Europa. La Llotja de València, que precisament és una casa de contractació mercantil i una manifestació expressa de la potència política i de la potència econòmica de la ciutat de València a la fi del segle XV. En aquell moment, la ciutat va comptar més o menys amb 70.000 habitants que, sense dubte, posava la ciutat en l'àmbit de les grans ciutats europees. Un centre d'atracció de capitals, un centre d'atracció de mercaders, de comerciants, d'artistes, d'impressors, genovesos, florentins, alemanys, que sense dubte va convertir a la ciutat de València en un centre de cosmopolita de primer ordre a l'Europa i a la Mediterrània.